El Crist ens adreça un crit enèrgic, sens dubtes i amb autoritat. Calla i surt d'aquest home. Ho diu als esperits malignes que viuen en nosaltres i no ens deixen ser lliures, tal com Déu ens ha creat i desitjat. Si parem esment, els fundadors d'ordes religiosos i congregacions posen com a primera norma el silenci en establir la vida comunitària. En una casa d'oració ha de regnar el silenci i la contemplació. Com diu el refrany, el bé no fa soroll, el soroll no fa bé. Per això el Crist ordena callar aquell esperit maligne, perquè la seva obligació és rendir-se davant del qui és la paraula, que s'ha fet home i ha plantat entre nosaltres el seu tabernacle. No obstant, amb l'admiració que sentim davant el Senyor, es poden barrejar també sentiments de suficiència i de temor, de tal manera que arribem a pensar el mateix que Sant Agustí deia a Déu en la seva joventut i que ens consignen les seves confessions. Senyor, feu-me cas, però encara no. I aquesta petició la podem transportar a d'altres esferes de la nostra vida. És la temptació de deixar per més endavant la nostra conversió perquè ara no encaixa amb els nostres plans personals. Però aquests plans es poden convertir en els nostres pitjors enemics si no sintonitzen amb la voluntat de Déu. Amb la seva mateixa experiència adquirida amb el pas del temps i la vida espiritual, Sant Agustí ens aconsella: no diguis demà, demà, perquè potser el demà no arribi per a tu. És avui, és ara, quan Déu et dona una oportunitat que no pots deixar passar. Hi ha dues preguntes que tots ens hem de fer. Vull que la meva vida canviï per sempre? Estic disposat a tot el que calgui per fer aquest pas? Si la resposta a la primera pregunta és dura, encara ho és més la resposta a la segona. Però la crida al seguiment radical de Jesucrist és per aquí i ara, per fer possible el seu regne que sobrepassa amb dificultat entre nosaltres. Ell coneix la nostra tebiesa, sap que no ens lliurem ni ens gastem amb decisió en l'opció per l'Evangeli, sinó que volem contemporitzar, anar fent, anar vivint, sense estridències i sense presses, en una existència que vol ser bona, però que és mediocre. Tanmateix, el mal no pot pas conviure amb el bé. Una vida santa no permet el pecat. Ningú no pot servir dos amos perquè odiarà l'un i estimarà l'altre, diu Jesucrist. Refugiem-nos en l'arbre sant de la creu i que la seva ombra es projecti sobre la nostra vida i deixem que sigui ell qui ens conforti, ens faci entendre el perquè de la nostra existència i ens concedeixi una vida digna de fills de Déu.